Pueden haver diferents niveles, com el de suma i resta. Estem escoltant un fragment d'un dels vídeos que trobareu al canal de YouTube del mestre molinenc, el Luis Garrido, que va crear el canal Maestro Luis Primària en el marc del confinament domiciliari que vam tenir ara pràcticament ja farà un any. Vam parlar amb ell a l'inici del projecte i com l'heu escoltat fa uns segons, doncs explica que ja té més de 1.500 subscriptors en aquest canal del YouTube. Per tant, aquesta trajectòria en menys d'un any que ha agafat força en aquest canal, com us dèiem, Maestro Luis Primària. Avui ens torna a acompanyar uns minuts el Luis Garrido. Què tal, Luis? Bon dia i bona hora. Molt bé, bon dia a tothom. Recordem que el Luis és mestre de tota la vida, que ha estat treballant a algunes escoles de la nostra vila, com l'Alzina i el Josep Maria Madurell, i ara estàs en una escola de Vallirana, oi, Luis? Sí, porto 10 anys en una escola a Vallirana, al Pompeu Fabra. Per cert, deixa'm preguntar-te com està anant aquesta arrencada del segon trimestre d'aquest curs tan especial. Està anant bé, el que passa que és un curs totalment atípic on els mestres estem rendint al màxim de les nostres possibilitats i sempre amb aquell horitzó de que en qualsevol moment ens confina alguna classe o algun grup. Cada moment, des que hem començat aquest segon trimestre, no ha passat, però sempre estem, diguéssim, ja amb un plan B, per si passés. Correcte. I suposo com les finestres obertes i totes aquestes mesures que us demanen des del mes de setembre, no? Exacte. Finestres obertes, la mascareta, evidentment, rentat de mans 6 cops al dia. Déu-n'hi-do. I, portant-ho tot al màxim de les nostres possibilitats. Sí. Escolta, deies aquesta xifra per Nadal, més de 1.500 subscriptors al canal que vas crear ara fa uns mesos. Sorprès de la resposta que ha tingut el canal Maestro Luis Primària? I tant, jo no m'esperava. De fet, ara mateix, a dia d'avui, estem a 1.620 subscriptors. Una xifra que jo, quan vaig començar, creia que potser arribaria a 20 o 30, vull dir que tampoc tenia una gran ambició. I realment estic bastant sorprès i bastant content i això m'impulsa a seguir, no? Si et sembla, de seguida comentem tota l'evolució, però expliquem com va néixer el canal, que ja ens ho explicaves ara pràcticament farà un any, perquè tot va néixer justament confinat a casa, no? Amb una inquietud que ens deies a nivell personal que et va empènyer a buscar alternatives i a acabar creant aquest canal, no? Sí, va ser un projecte personal i professional que va sortir d'una manera no gaire rumiada. És a dir, de cop i volta estem fent classe i ens diuen que ja no hi tornem, que ens confinen, que aquest virus ha posat, la situació amb aquest virus s'ha posat bastant dolenta i que hem d'estar a casa. Llavors no entenc molt bé com digerir-ho, començo a tenir bastant neguit i clar, no sé, tinc aquella força interior de dir com a mestre, com puc contribuir a aquest moment, no? Tan dur. I si jo ho estic passant bastant malament i sóc adult, els nens i nenes, tant els meus alumnes com en general, com ho deuen estar passant? I va sorgir així, diguéssim, com una força interior. I a partir d'aquí, amb aquesta espontaneïtat que deies, fruit del moment, Luis, quins objectius et vas marcar a l'hora d'engegar aquests vídeos? Doncs mira, l'objectiu va ser que, en general, els alumnes, no només els meus, sinó en general, la població infantil, tingués una certa continuïtat amb els aprenentatges, però d'una manera que poguessin desconnectar de l'angoixa general que es respirava i que encara a dia d'avui es segueix respirant, no? Que poguessin desconnectar, trobar un moment, encara que siguin 5 minuts, 7 minuts d'un vídeo, doncs amb una proposta senzilla que els ajudés a evair-se una miqueta d'aquesta realitat i a poder seguir amb el fil d'aprenentatges d'alguna manera. Va arribar el desconfinament, el posterior inici de curs ja, que els mestres hi vau anar presencialment. A partir d'aquí et planteges en algun moment deixar el canal o vas tenir clar des del principi que, malgrat que les circumstàncies canviessin, seguir publicant aquesta sèrie de vídeos? Mira, doncs va ser sobre la marxa, perquè la meva idea original era fer-ho durant els mesos de confinament. Va haver-hi realment tanta acollida i tant de feedback, i un feedback tan agraït, sobretot, no?, que quan vaig començar ja a fer classes presencials sentia que havia de continuar, d'alguna manera, que no podia donar-li tanta força, perquè, evidentment, el meu dia a dia havia canviat, però que no es podia tallar, i vaig decidir continuar-ho.
Tu fas els vídeos tant en català com en castellà. Sí que a vegades veiem comentaris de gent que suposo que et coneix, per tant, de l'entorn de l'escola o que t'ha conegut, però notes que has arribat doncs, a gent que no coneixies? Has tingut comentaris, feedback de gent que ha descobert el teu canal en aquests mesos? Sí, sobretot. Aviam, el boca a boca fa molt, també és veritat que a través de les xarxes socials pots fer més difusió, i he tingut feedback tant d'aquí, tant d'aquest àmbit, com fins i tot feedback provinent d'Argentina o Mèxic o d'altres països. Sí. I, bueno, sobretot feedback que t'animen a seguir endavant, no? A dir que estàs fent una proposta molt original, que ajuda. A mi cada cop que algú em diu doncs el meu fill l'has ajudat molt, o la meva filla o el meu fill es posa els teus comptes per anar a dormir i ara dorm millor. Sempre que tens aquest feedback, això és el que em proporciona l'energia més important per seguir endavant. I realment... Parlem dels vídeos, del contingut que hi poses, perquè penges contes, per exemple, però que també hi ha força varietat, no?, en quant a la matèria, el contingut, és a dir, tens com diverses seccions, no? Sí, aviam, originàriament, no, el que he dit, per abair-nos aquest moment d'angoixa, vaig pensar en manualitats a papiroflèxia, perquè tothom té fulls per casa, encara que siguin fulls usats, i contes. I els contes, sobretot per reduir ansietats, reduir angoixes, reduir insomnis, no? Llavors, aquestes dues seccions són les que he volgut mantenir com a essència meva. Sí que és cert que també intento fer coses molt temàtiques, no? Quan ha vingut Halloween, vídeos enfocats en material d'aquesta festivitat, amb el Nadal exactament igual. I ara, en aquests moments, m'he obert també a vídeos molt enfocats també a companys mestres, amb recursos que els altres docents de primària poden aplicar amb els seus alumnes. I llavors, la idea seria mantenir l'essència, perquè en aquesta essència forma part la meva manera de fer i, a més, té molt bona acollida, però també obrir-me a fer vídeos també per a altres docents. Bé, i a partir d'aquí, amb quina periodicitat els vas penjant, Lluís? Mira, ara porto una tònica d'una a la setmana. I, bueno, bastant content, perquè tampoc vull començar a pujar contingut amb poca qualitat. És un canal molt humil, el faig amb els meus propis recursos, però no vull tampoc que la velocitat minvi la qualitat. Llavors intento pensar molt bé què penjo i, més o menys, ara estic amb una periodicitat d'una a la setmana. Perquè et comporta molta feina, molta estona, a preparar un vídeo com el que penges un cop a la setmana? Al moment de gravar, potser és el que menys m'implica, però el pensar de què el faré i el preparar els materials sí que implica temps, sí que implica hores. Sí, perquè tu has de gravar, i evidentment quan hi havia el confinament domiciliari segur, no?, que tu gravaves tu sol, però no sé si tens algun tipus d'ajuda o t'ho fas tot tu. En general m'ho faig jo. Sí que és veritat que a vegades també el meu pare, sobretot amb els vídeos de papiroflèxia, em grava per tenir un angle millor, no?, perquè la persona quan vegi el vídeo pugui fer la papiroflèxia. Però en general tot és molt fet per mi. Correcte. I a partir d'aquí, la intenció fins a final de curs, per entendre'ns, és, si pots, seguir aquesta periodicitat i anar penjant aquest tipus de vídeos, Lluís? Sí, i tant. O sigui, vull mantenir la meva essència perquè el meu canal, torno a dir, és humil, però, com totes les persones som úniques i singulars, aquest canal descriu molt bé com soc, no? I vull seguir amb les papiroflèxies, amb els contes, amb altres tipus de manualitats, amb recursos per a mestres, i també vull tirar molt de recursos de jocs online, no? Perquè realment hi ha un baúl molt gran de possibilitats a jocs educatius online, gratuïts, que si els hi donem difusió, l'alumnat els hi pot motivar a assolir els seus objectius d'aprenentatge en el curs que estiguin. I quan vas començar a fer tot això, tenies algun tipus de referent de mestres o d'altres persones que ja feien aquest tipus de vídeos i que t'haguessin inspirat en algun moment? Doncs realment no, perquè sí que he anat trobant vídeos educatius i els he anat posant també amb els meus alumnes en cursos anteriors, però trobo que el YouTube és una plataforma molt variada, però que potser el contingut pur curricular, pur de pedagogia, d'aprenentatges, no és potser l'àmbit amb més difusió, no? Llavors, no he tingut així uns grans referents que a partir d'aquí jo els he pogut seguir, sinó que ha sigut bastant autodidacta amb recursos que jo ja feia, doncs el que canviava era que ara em gravava i els publicava i els penjava. Escolta, i els teus nens de la classe, saps si et segueixen fidelment i si et fan algun tipus de comentari a classe?
Sí, i tant. Vull dir, molt sovint, quan penjo vídeos, suposo que a l'estar subscrits els hi surt, no, l'avís? Sí. I ja m'ho diuen, O sigui, jo no els he de dir res de que penjo un vídeo. O sigui, ja em diuen, he vist el teu vídeo, m'ha agradat molt, o si és d'atenció visual, doncs he fet el joc amb la família. Sí. I fins i tot et pregunten, no? I quan tornaràs a penjar un nou vídeo? Sí. El que passa que, com he dit, no vull que les presses ens juguin en contra. Però són els meus fans, diguéssim. Per tant, genera una certa proximitat encara més bona, no?, entre professor i alumne? I tant. I a més, és que jo trobo que el fet que et coneguin també els dona un vincle emocional que fa que s'enganxin més amb el que tu estàs proporcionant o ajudant-los, perquè ja saben qui ets. Bé, doncs si voleu conèixer el canal del Luis, heu de posar al YouTube Maestro Luis Primària, propuestes educatives, que aquest és el canal del Luis, que té a dia d'avui 1.620 subscriptors, que us podeu subscriure i a partir de quan pengi un vídeo doncs rebreu l'avís que té un vídeo nou i que, insistim, doncs hi penja des de contes fins a també altres aspectes que ens ha explicat, sobretot recursos didàctics, manualitats, jocs d'atenció visual i un llarg etcètera. Alguna cosa més que vulguis afegir, Luis? No, simplement doncs, que si podem fer difusió del canal perquè arribi al més nombre públic infantil, millor, i sobretot agrair el suport que m'han fet els mitjans de la vila i que t'ajuden a seguir endavant. És molt important aquest suport. Molt bé, doncs el Luis Garrido, que el podeu veure al YouTube, com us dèiem, a partir d'aquest canal, Maestro Luis Primària. Luis, moltes gràcies per atendre'ns i sort amb el projecte de nou, Moltes gràcies, seguim en contacte.